Molt bona tarda. Com va aquest dia de primer de setmana, dilluns? Suposo que superbé. Doncs, com sempre, els dilluns a la tarda fem les històries de vida. I avui ens toca parlar també, perquè no ens hem d'oblidar tampoc, de les persones que viuen en soledat. ¿Vale? El que farem serà intentar, ¿vale? Durant aquests moments que estem xerrant i parlant, el que farem serà identificar les possibilitats que ofereix aquesta vida en solitari, ¿vale? Perquè no només és la soledat, però hi ha també aspectes positius que els podem potenciar. Després també com prevenir aquelles repercussions que poden ser negatives a causa d'aquest aïllament social, ¿vale? I també identificarem i promourem el desenvolupament d'aquests estils de vida que afavoreixin el benestar i el manteniment per la creació de relacions i vincles socials amb els altres, no? D'aquesta integració social. D'acord? Llavors, els objectius seran: posarem de manifest les conseqüències de la vida en soledat, perquè això és important, no? Saber-ho, però l'enfocarem des de la perspectiva d'una autonomia, de l'autonomia de cada persona, de la salut i del benestar. ¿Vale? Segon, identificarem els estils de vida que contribueixen per prevenir els efectes negatius, aquests que hem parlat, no? Per al benestar emocional i que poden derivar d'aquesta soledat. ¿Vale? I per últim, el que farem serà assenyalar les àrees que podem millorar, no? Cada persona, per contribuir a viure en soledat de la millor manera o de la més satisfactòria. D'acord? Doncs, mireu, avui dia cada vegada hi ha més persones grans que viuen soles. Això no és, o sigui, pel que sigui, de vegades és escollit, no? Elles mateixes ho han triat, no sé, perquè hi ha hagut una separació, o en la relació amb les persones que convivien doncs s'ha trencat aquesta relació, però altres vegades són circumstàncies que elles no les han escollit. Pot ser un amor, no?, de la seva parella, o moltes altres coses, de fills, de tot això, ¿vale? Hem de saber també que aquesta soledat, la conseqüència negativa pot ser que contribueixi a un aïllament social, i això és terrible, perquè quan una persona s'aïlla del món, no? Encara aquesta soledat li fa mal perquè és una situació, es converteix en una situació de risc, no? També per la seva salut i per al seu benestar. Som sers socials i necessitem relacionar-nos amb els altres. Això és superimportant també per sentir-se realitzats com a persones, continuar, no perquè una persona ja s'hagi quedat sola, ha de parar la seva vida, ha de continuar i es pot relacionar amb més gent i sentir-se bé amb ella mateixa, ¿vale? Llavors, el que diuen alguns estudis és que la soledat es pot associar a segons quins aspectes de desajustos emocionals, com ara, per exemple, l'ansietat i la depressió. Això passa, quan les persones grans se senten tan soletes, no? Pot conduir a una depressió o un estat d'ansietat continu. ¿Vale? Però també s'ha evidenciat amb aquests estudis que la incorporació i consolidació d'hàbits, una sèrie d'hàbits d'autocura i de salut física, emocional i social, per a aquestes persones que estan soles, són recursos supervaluosos per afrontar aquests canvis, no?, de viure en soledat. Per tant, hem de treballar en aquest sentit, ¿vale? Generalment aquestes persones viuen al seu habitatge habitual, ¿vale? Les que estan soletes, o sigui, la casa on vivien abans, no?, que estaven més acompanyats, s'han quedat solets allà. I disposen de molt de temps, organitzen la vida de la seva manera i, en conseqüència, el que fan és planificar i desenvolupar per ells mateixos el seu dia a dia. Això és superimportant pel seu benestar, tant emocional com social com físic,
¿vale? El que podem dir és que, per resumir una miqueta, hi ha dos tipus de soledat, ¿vale? Una que és la bona, entre cometes, ¿vale? Que va relacionada amb aquest creixement personal, no? I la possibilitat d'obrir una finestra cap a dintre nostre, també, no? Per conèixer-nos millor, per fomentar la creativitat, la contemplació de la bellesa, no? Quan hi ha aquest temps, no? de la possibilitat també de reparar-nos, no? Dintre les ferides que tenim. Però també hi ha l'altra soledat, que és, si li pot dir, com negativa, que està associada doncs, a l'aïllament, al patiment. Hi ha persones que se senten així, ¿vale? Però per damunt de tot, de la negativa i la positiva, la soledat és una experiència totalment subjectiva i personal. Què vol dir això? Vol dir que depèn de cadascú, el veurà d'una manera. Hi haurà persones que se sentin alliberades i que gaudeixin d'aquest moment de soledat, i hi ha altres que no, que l'agafin com patiment i no ho poden suportar, no? Aquesta solitud que se'ls fa massa gran. Vale. Però, com a tal, tot això, com que és subjectiu, es pot controlar. Es poden trobar eines per millorar aquesta situació. Vale? Això està molt bé, és un punt molt, molt a favor. Vale, hem donat els objectius, hem dit de què parlarem, vale? I ara, en aquesta secció d'avui, plantegem la soledat com una situació que pot comportar diferents conseqüències, vale? Que depenen, en part, de la manera com les persones afrontin això i com la consideren aquesta soledat. Clar, si una persona considera que és el pitjor del món, es sentirà molt malament. Però si una persona comença a veure, no, els aspectes positius o el que pot fer dintre de tot aquest món nou, doncs això li servirà per sentir-se millor. Vale? Ara us llegiré un text que està adaptat al llibre La suerte de envejecer bien, de Marie de Hennezel. D'acord? I diu així: hi ha una soledat trista, dolorosa, de les persones abandonades, oblidades, i la soledat bella i valenta que van practicar molts artistes i pensadors. Hi ha dos tipus de soledat, està dient. No obstant això, ningú no ens ensenya a estar sols. El que dèiem, no? Som sers socials, som éssers socials. No podrien, en envellir, tenir accés a aquesta esplèndida soledat, no? Està dient que no ens ensenyen, no?, a com afrontar tot això. Llavors, per què no, quan arribem a aquesta etapa de la vida, per què no gaudir d'aquesta soledat que pot ser tan meravellosa també, no? En la que podem mirar dintre nostre i fer un altre tipus de coses, de cosir, no? Aquelles ferides que tenim obertes i fer ser lliures, segons com el vegem, no? També diu: tractada així, la soledat pot ser una oportunitat de conèixer-nos a nosaltres mateixos, de reconèixer-nos i d'estimar-nos, ¿vale? En lloc de tancar-nos a nosaltres mateixos, perquè no prenem perspectiva i l'altura i vivim la soledat per conèixer-nos millor i triar i confiar en els altres. Això és una pregunta. Diu, per què no prenem perspectiva i altura des de lluny i vivim la soledat per conèixer-nos millor i tenir l'opció, no?, de triar i confiar en els altres? Que únic, no? Seria això. És possible, ja de grans, aprendre de les coses bones i viure amb alegria la soledat si no ho hem fet abans? Jo ho dic, jo ho estic afirmant perquè jo crec que sí, però ho fa com a pregunta, ¿vale? La Marie de Hennezel ho fa com una pregunta. Què penseu vosaltres? Vale? Ara venen les preguntes, que després ja sabeu que les posaré totes, tots els textos i les preguntes corresponents. Vale? Doncs diu així: després de llegir el text, es poden formular les següents preguntes. Què us sembla aquesta perspectiva de la soledat? Aquesta que parla, no? Creieu que la soledat porta aparellats alguns avantatges? Creieu que hi ha avantatges o tot és dolent? Vale? Quins inconvenients pot tenir
aquesta forma de vida, segons vosaltres? Vale? I després, ara el que farem serà, com sempre, proposaré 3 casos, els llegiré i després en parlarem, vale? I farem una sèrie de preguntes o de treballs amb aquests casos, vale? Els analitzarem. Són persones que viuen soles, vale? Primer cas, la Montserrat ha enviudat fa alguns mesos només, o sigui, és molt recient. Des de la mort d'en Pasqual han estat uns mesos molt durs, en els quals ha hagut d'organitzar. A poc i amb molt d'esforç s'ha anat adaptant i va recuperant el seu dia a dia. Fa les coses de casa i surt a comprar. Però dins de casa tot li recorda en Pasqual i només li ve de gust seure a la cuina i deixar passar el temps fins l'hora de ficar-se al llit. Aquest és el cas 1 de la Montserrat. Cas 2. En Carles. En Carles està molt sol. La veritat és que sempre ha estat una persona introvertida i solitària. O sigui, ja d'abans ja ho era. Però últimament surt a passejar cada dia sol. Se'n va al bar i s'asseu en una cantonada sol amb el seu cafè, mirant cap a la paret. Amb prou feines esbossa un temorós bon dia o bona tarda, segons correspongui. La cara d'en Carles, apagada i trista, traspua el patiment d'una persona infeliç des que va enviudar ja fa uns quants anys. Aquest és el segon cas del Carles. El tercer, l'Anna. L'Anna sempre ha estat l'alegria de la festa. Sempre està contenta i de bon humor. Es va casar, va tenir 3 fills, que l'estimen molt, i 5 nets. El cas és que se sent soleta. Surt, fa la compra, passa estones amb altres persones, els seus fills li truquen, però ella se sent sola i això li entristeix. Aquest és el tercer cas de l'Anna. I ara us proposo, això és perquè reflexioneu, que segurament coneixeu moltes persones que és al vostre voltant o vosaltres mateixos, us sentiu identificats. Reflexioneu una miqueta i ara us proposo, que ja us posaré després, que hi ha com un requadre, per confeccionar una llista de les recomanacions que li donaríem a aquests protagonistes. I, per exemple, hi ha un requadre que posem activitats, pensaments i preguntes. Jo us dono alguns exemples. Per exemple, d'activitats, mantenir-te ocupat, o canviar l'entorn, el que ens envolta, o fer coses que ens agraden. Pensaments, dir-se a un mateix les coses que et passen. I dir adeu als pensaments negatius, fora pensaments negatius. Preguntes, doncs no totes les soletats són iguals. Quina és la teva? Per reflexionar, no? Quina és la teva soledat? La bona o la negativa? I hem de saber que la soledat és un sentiment que es pot canviar. Perquè més que res és un sentiment. O sigui, hi ha és veritat, però és més la manera de sentir-se. Perquè una persona pot sentir-se sola també amb molta gent. Està rodejada de molta gent. Llavors és un sentiment més que una cosa física. Després d'això, m'agradaria, us he posat un requadre que és el meu inventari, diu, per viure bé en soledat. I heu de respondre sí o no. No és una pregunta, però és un indret. Diu, indiqueu amb una creu la casella corresponent en funció si vosaltres, ara ja no són els casos, vosaltres, cadascun de vosaltres, feu o no cada activitat. I heu de ser sincers, no val entrar en fas. I la que sí que no, la subratlleu, la poseu en color vermell. I ja veureu que és, per exemple, surto cada dia de casa, sí o no? Ara no val amb això del confinament, penseu que no, com si no estiguessin al confinament, i tot el que està passant ara, perquè això sí que hi ha una raó, però com érem abans, cada dia parlo amb algú, sí o no? Faig activitats amb altres persones habitualment, sí o no? Qui sigui, he fet amistats amb els últims mesos, sí o no? Em sento a gust en la meva vida, conec els botiguers del barri, rebo visites a casa.
casa meva disposa de totes les adaptacions que necessito perquè sigui, no? Per les meves dificultats. Em sento a gust amb mi mateix, demano ajuda si en cal. Vale? Aquests són els ítems que heu de contestar sí o no. Vale? I els que contesteu no, doncs ahí teniu la solució. Són coses que heu d'intentar canviar. Vale? Això ja de cadascú de vosaltres. Per acabar, us dono unes idees claus, són 3, que és que diu: viure en soledat és una forma de vida que pot aportar més autonomia personal, si l'enfoquem així, vale? O sigui, això ens farà capaços de fer les coses per nosaltres mateixos, de ser més capaços de fer coses, sense l'ajuda de ningú. Que si necessitem d'ajuda l'hem de demanar, per supost, i també depèn de la situació de cada persona, Però és trobar una manera d'intentar fer les coses per nosaltres mateixos, vale? Segona, per gaudir dels avantatges de la soledat, cal promoure el benestar personal i la vida social amb la família, amb els amics i els coneguts, amb algú, el que sigui, o sigui, el que tinguem. Si tenim més a prop, si no tenim família, o no ens queda família o està molt lluny, doncs podem parlar per telèfon, el que sigui, però tenim potser més al costat amics o coneguts, no? Si no són amics, la gent del poble, al voltant, ¿vale? Tercer, hi ha hàbits quotidians recomanables en qualsevol situació, però que són especialment útils per gaudir de la vida en soledat. Aquests són especialment útils. Qualsevol moment és bo per posar-los en pràctica. Per exemple, això que dèiem, no? De mirar-nos dintre nostre i treballar en aquest estimar-nos, de mirar-nos més, no? Dintre nostre, conèixer-nos i sentir-nos millor. Doncs fins aquí l'activitat d'avui. Desitjo que us hagi agradat i que us serveixi. I a les persones que esteu soletes us vull enviar un petó molt gran també i una abraçada, i que sabeu que podeu fer moltes coses i podeu ser feliços. I bueno, ara ja m'acomiado fins demà, que tenim classe de català, d'acord? Passeu molt bé. Us estimo. Adeu.